Avui als esports, com cada dimarts, els dediquem a l'esport escolar. Josep Maria Espà. Què tal, Francesc Andrés? Així és. I, de fet, en concret, avui parlarem de com recuperar els nens i nenes que deixen la pràctica de l'esport durant la seva infància o adolescència. És una iniciativa del Consell Esportiu del Maresme, que ja va sorprendre ara fa un temps amb la iniciativa de Mataró a Tòquio. Ho va fer promovent l'activitat esportiva i els seus valors entre els escolars i amb un rerefons olímpic. Ara el Consell ja treballa amb un projecte per promoure activitat esportiva a partir d'unes ulleres de realitat virtual. Com combatre l'abandonament de la pràctica esportiva entre els adolescents, sobretot a partir dels 14 i 15 anys? Hi ha molts estudis que miren de trobar-hi les causes i ara, des del Consell Esportiu del Maresme, es vol mirar de trobar-hi una solució. I ho volen fer utilitzant la nova tecnologia, unes ulleres de realitat virtual que diversos adolescents ja han pogut testejar, amb resultat satisfactori. Unes ulleres que aquesta última setmana ja s'han presentat als professors de les escoles que participen al Pla Català d'Esport a l'Escola, amb qui ho portaran a la pràctica. Sí, una mica la idea és això, que aquells joves, sobretot, que ja no practiquen esport pel motiu que sigui, doncs utilitzin i coneguin la realitat virtual una mica per enganxar-se novament, per tenir ganes de tornar a fer esport, ja sigui en alguna entitat esportiva o en alguna escola. El Consell Esportiu del Maresme té actualment 6.000 llicències i volen arribar als alumnes als quals no arriben amb els tradicionals jocs escolars. Els mateixos professors expliquen les raons per les quals es pot entendre aquest abandonament, que es nota més entre les adolescents. Penso que potser quan són més petits tenen unes aspiracions molt altes i potser quan arriben a un límit s'estanquen, es rendeixen i deixen potser que vagi baixant aquest nivell de motivació i es centrin en unes altres coses. Bé, jo crec que hi ha un component, a vegades, potser el component competitiu, estem molt acostumats a l'esport federat, al tema de competir, al tema d'una exigència, i fa que moltes vegades alumnes que no arriben a aquest nivell o que no tenen aquestes qualitats acaben desistint perquè no s'hi enganxen, no troben la motivació. I en canvi, el que considerem una mica amb l'UVR i tal, és l'esport, l'activitat física com a diversió. Un cop provada la nova eina, quina és la valoració que en fan els professors? Doncs l'experiència és brutal. Realment és un entorn completament immersiu. Realment els alumnes, en aquest cas nosaltres, ens ho estem passant genial i no te'n dones compte realment i estàs fent un munt d'exercici, un munt d'activitat física amb el seu millor sentit, que és el joc i la diversió. Ha estat molt divertit, ens hem passat molt bé, hem rigut molt i és molt xulo, és molt divertit. El projecte va acompanyat per treballs de psicòlegs, enquestes i estudis que han guiat el Consell Esportiu del Maresme. Tot amb la intenció de combatre el sedentarisme i els e-esports, amb l'activitat física a través de noves tecnologies. En una societat cada vegada més sedentària, la idea és que tothom ha de fer un mínim de pràctica esportiva diària i setmanal i sobretot a l'adolescència amb la gent que deixa de fer aquesta pràctica. Aleshores, utilitzar qualsevol sistema, en aquest cas la realitat virtual, perquè puguin fer esport, doncs creiem que és una cosa molt positiva. Un dels avantatges és que la diversitat d'esports que es poden practicar a través de les ulleres és molt àmplia, però des del Consell es vol potenciar en una primera fase, utilitzar aplicacions que ja existeixen d'exercici aeròbic. I en una segona fase seria crear una aplicació pròpia d'esport escolar i de motivació pels joves. I seguim parlant d'esport escolar, però ara marxem fins al